Ja ha donat una mica currículum de tots i ha saludat a tots, doncs jo saludo a totes les autoritats i els companys de la taula i entrem en matèria. Bé, en primer lloc tinc que dir que és un plaer estar aquí, i amb un tema com el que ens ocupa avui. Jo crec que des del Departament de Justícia intentem o treballem molt per a veure si aconseguim tirar endavant el català dintre l'administració de justícia, però això es veu que és un objectiu difícil d'aconseguir. O molt difícil d'aconseguir en aquests moments. No ens hem de desanimar, hem de ser positius i optimistes, però la realitat, les dades i les xifres que tenim ens porten a una realitat que evidentment no és la que més ens agrada. No entraré ara a valorar quines són quines pensem que són les causes d'aquest baix nivell d'utilització del català en l'àmbit de l'administració de justícia, perquè jo crec que sobre aquestes causes s'ha discutit molt. El que sí que sabem és que l'administració de justícia és una estructura centralitzada, el personal de l'administració de justícia és un personal que en cap cas ha estat mai traspassat a la Generalitat i que continua estant dintre d'un àmbit entre el Ministeri i la Generalitat. La procedència de molts dels jutges i fiscals, i inclouré també els secretaris en l'àmbit de l'administració de justícia, moltes vegades no és de Catalunya, o sigui que venen d'altres llocs. Per què? Doncs perquè a Catalunya hi ha més places vacants, per desgràcia nostra i del Tribunal Superior de Justícia, no? I això fa que sigui un lloc on la gent moltes vegades o els companys estan de pas. Això no és bo tampoc pel català. Dic que hem estat treballant i fins i tot va arribar un punt en què, degut a que, com em sembla que ha anticipat el director del centre, havíem arribat a un nivell d'utilització del català no òptim, però que estava a la ratlla del 20% de sentències que s'havien de dictar en català. Hem anat enrere i ara estem en el 12,4, si no m'equivoco, de xifres. Jo sóc una mica optimista amb aquest tema i sempre dic que el nombre de sentències estan sobre el 12,4. Però potser hauríem de dir que el que són dintre els tràmits, dintre del procediment, estem una mica més amunt del 12,4. I amb això crec que sóc optimista, però també una mica realista. Per què? Pues perquè la gestió processal, el que és el tràmit del procediment, moltes vegades es fa en català, però hem de reconèixer que per les persones que la seva llengua no és el català, que han estudiat tota la vida en castellà, que han exercit en castellà, que han estudiat la carrera en castellà i que se'ls planteja el fet de fer una sentència en català, encara que el procediment s'hagi tramitat en català, i se'ls planteja el problema de fer aquesta sentència, és, jo penso, que difícil. Jo crec que no és difícil que un jutge amb un procediment oral pugui, i un fiscal i el secretari puguin entendre a unes persones que parlen en català. Però redactar una sentència en català, això ja no és tan fàcil. Per què? Pues perquè també jo ho puc dir. Jo, tenint en compte l'edat que tinc, vaig estudiar en castellà. A mi vaig estudiar tots els estudis meus en castellà. La carrera universitària de dret la vaig fer en castellà. Llavors no hi havia català, o no hi havia català si a casa, però a l'escola i a l'universitat no. L'oposició va ser a Madrid i era tota en castellà. Per tant, jo sóc catalana d'origen, de pares, mares i de tot, o sigui que no tinc catalana de tota la vida i sempre he parlat en català. I moltes vegades dic que he hagut d'estudiar català per poder fer les sentències en català. O sigui, jo no he pogut començar a fer sentències en català sense tenir una preparació en català i fer les sentències. Per tant, penso que no és fàcil. No sé, hem de treballar per fer això. Bueno, el treballar en què es va convertir en aquest moment, i m'afanyaré perquè si no enraonaré massa estona. Veient que el català anava enrere i que la situació era la que era, jo crec que va ser quan, per part de l'Observatori Català de Justícia, es va pensar que un organisme com aquest, que tenia una transcendència i una importància en el món judicial, doncs que era aquest el que havia de començar a treballar en el català. Aquí es va portar a terme i es va començar a treballar per portar a terme
dos, jo crec, documents molt importants i que hauríem, i són els que avui hauríem de donar difusió, el de bones pràctiques lingüístiques, que és el manual de bones pràctiques lingüístiques a la justícia. En aquest manual jo crec que si tots ens el llegíssim i l'utilitzéssim habitualment, veuríem que se solucionen molts problemes i que a través de la seva utilització i seguint les seves consideracions podríem dir que acabem respectant el dret dels ciutadans a utilitzar el català a l'àmbit de l'administració de justícia. Cosa que avui en dia, en aquest moment, evidentment encara no podem dir. O sigui que avui en dia encara hi ha molts ciutadans que es dirigeixen a l'administració de justícia volent utilitzar el català i encara se li plantegen certes dificultats. El manual de bones pràctiques lingüístiques jo crec que és un treball i un punt de partida molt important per poder habituar-nos a la utilització i a que el català tingui una utilització possible i a més resoldre problemes i qüestions que es plantegen moltes vegades en l'ús del català. A més d'aquest manual de bones pràctiques i quan l'Observatori, el ple de l'Observatori va aprovar aquest document, es va començar a treballar amb un segon document, que era el de criteris per als usos lingüístics a l'administració de justícia. Aquest segon document, que va ser aprovat en el ple de l'Observatori de l'any 2013, o sigui, no aquest any, sinó l'any anterior, crec que també és de gran utilitat. Aquí van participar professionals del món de la justícia i també en aquest document es plantegen els problemes i les problemàtiques que hi ha o que es donen a dintre dels jutjats en quant a l'ús del català. I es busca pues, jurisprudència i es busca quines han de ser les resolucions que s'han, o la resolució del conflicte o del problema que s'està presentant en un àmbit judicial. Crec que dona uns criteris, com diu el propi document, i són uns criteris que seria bo que els coneguéssim tots perquè a l'hora d'utilitzar el català tindríem més clar quins són els àmbits en què el podem utilitzar, quan, com i de quina manera podem afavorir-ho. Jo crec que estem aquí una miqueta per promocionar aquests dos, bueno, perquè tothom pugui conèixer aquests dos documents, però jo volia fer només una menció específica a dues actuacions de les moltes altres que fa el Departament de Justícia, però que considero de transcendència molt especial en l'àmbit del català o d'ajudar que el català sigui a l'administració de justícia molt més present. Un d'ells és el projecte de decret per qual es regula el certificat de llenguatge jurídic de nivell J, que ofereix o oferirà dintre de poc un reconeixement oficial a la important tasca de formació que els serveis lingüístics fan al personal de l'administració de justícia i als professionals del dret. La certificació d'aquest coneixement hauria de significar una valoració molt important a l'àmbit del que és l'administració de justícia pels propis funcionaris. Tenim un petit problema i és que encara no tenim autonomia ni competències suficients per establir com a requisits, per exemple, el tenir la certificació aquesta en l'àmbit de l'administració de justícia per determinades actuacions. Per què? Perquè encara estem sotmesos a el que el Ministeri de Justícia estableix respecte als funcionaris. En tot cas, el projecte, el decret, en aquest moment està en tràmit i està ja en la fase de dictamen de la Comissió Jurídica Assessora, vull dir que espero que li veiem la llum aviat. I el segon va ser la proposició de llei de modificació de la Llei Orgànica del Poder Judicial i de l'Estatut Orgànic del Ministeri Fiscal relatiu als drets lingüístics que està presentada pel Parlament de Catalunya com a proposició de llei al Congrés dels Diputats. En aquest cas, el Parlament de Catalunya la va aprovar per un 80% dels vots i, per tant, esperem ara què passarà. Bueno, al Congrés dels Diputats. Poder ser aquí, no podem ser gaire optimistes, perquè aquí el que es demana és que el català sigui un requisit per exercir a Catalunya com a jutge, fiscal o secretari i funcionari. Per tant, no sé si tindrem molt d'èxit, però almenys en aquest cas ho intentarem. Bé, jo deixaré que els altres intervinguin i ho deixo aquí. Moltes gràcies per la seva atenció.